A nivell empresarial, el mercat no és tan gran, perquè dels 1.300 milions de persones, 1.000 milions viuen al camp i 300 treballen a la costa. Aleshores, es pot dir que no hi ha una classe mitjana nombrosa. Un mercat es considera important o es considera, diguem-ne, atraient quan hi ha una classe mitjana gran, nombrosa. I a la Xina no està succeint això. Està creixent, naturalment, com a conseqüència del creixement de la pròpia economia. Però no ens trobem o no trobem una classe mitjana nombrosa que pugui comprar de forma fàcil els productes que venen de fora o que bé els xinesos fabriquen, no? Clar. Encara queda molt perquè la Xina tingui un mercat intern fort. Hi ha de tots els sectors. Hi ha l'empresa que exporta commodities, és a dir, matèria prima, hi ha la que exporta material de transport, hi ha la que exporta maquinària i eina, hi ha la que exporta alimentació. Ara, des de fa 4 o 5 mesos, Espanya té el dret d'exportar el pernil serrà, no? També vi, també oli. Hi ha empreses que exporten tecnologia aeroespacial, diferents sectors. A la Xina hi trobes tothom. Avui en dia es pot dir que la Xina és el mercat més competitiu del món. Hi trobes tothom. A banda de les grans empreses multinacionals europees, americanes, japoneses, estan els propis xinesos, que tenen preu, no tenen qualitat ni disseny, en molts dels casos, però hi trobes a tothom. El govern, diguem-ne, amb el pla aquest últim, l'onzè pla quinquennal, que va del 2006 al 2010, ha posat força èmfasi en tot el que és desenvolupament de la biotecnologia, desenvolupament de la nanotecnologia i en quant al sistema, diguem-ne, mèdic o sanitari, a partir del 2010-2011 esperen universalitzar l'atenció sanitària a una bona part de la població. Ells parlen de poder arribar al 90% de la població xinesa, no? Això significarà inversions importants, oportunitats importants per a les empreses estrangeres i bé, hi ha un camp aquí que s'ha de treballar. Xina és un mercat, diguem-ne, a molt llarg termini. Llavors, o tens moltes disponibilitats econòmiques o molta paciència o al final acabes, diguem-ne, avorrint-te. Ja. Llavors, t'has de plantejar sempre el mercat xinès com un mercat a molt llarg termini on sí, en 2, 3, 4, 5 anys pots obtenir un rendiment de la inversió. Però, clar, l'empresa catalana en aquests moments està en una situació de crisi i costa Clar. que pugui fer plans d'inversions cap a la Xina. Clar. De totes formes, jo vull esmentar que el mercat de la Xina és molt potencial, és molt gran i animaria les empreses catalanes a anar-hi, però anar-hi, diguem-ne, en temps i preparar-se bé. Una empresa catalana el que ha de fer és assessorar-se bé, tenir un bon pla, diguem-ne, d'expansió a la Xina i, sobretot, paciència i treballar dur. I anar de la mà de gent com som nosaltres, Acció, que els reconduïm, que els portem, que els ajudem i que els assessorem, no?, de forma adequada.